La llei, el que ens diu, el propi Pla Integral de Residus de la Comunitat Valenciana, el que ens marca és l'objectiu del 44% en el que és rebuig. Per tant, nosaltres hem de dir ara d'una manera clara que no complim ni de lluny aquestes dades i que l'esforç que hem de fer per acostar-nos a aquestes xifres és molt important i són moltes les tecles i emocions que hem d'anar tocant per poder-nos acostar a aquests resultats. La mitjana a nivell de país està pràcticament per damunt del 65%, és a dir, estem més de 20 punts per damunt del que seria la mitjana desitjable i hi ha instal·lacions en les que la situació és encara més negativa i estaríem per damunt del 80% o acostant-nos al 80% de rebuig abocador. Hi ha una aposta que no s'ha fet i que creiem que sí que s'ha de fer, que és el tema dels ecoparcs mòbils, que són molt útils i que s'ha posat poca dedicació al respecte i que nosaltres d'alguna manera estem ara començant a posar en marxa. Ajudada per una legislació que prime la recollida selectiva en origen i que penalitza la no recollida selectiva en origen. Tenim iniciatives de pobles que ja estan posant en marxa el sistema o que tenen en marxa el procés per a posar en marxa, perquè no és una cosa senzilla, la recollida porta a porta, amb la possibilitat de posar en marxa en aquests pobles plantes de compostatge que puguen servir per a tot el que és utilització agrària en el poble o utilització de jardins en el poble, perquè sabem que el compost que ix d'aquest tipus de gestió és molt positiu. I la tercera cosa i la tercera iniciativa que tenim en marxa i que vam anunciar en l'últim Consell Assessor de Medi Ambient és el nostre projecte de posar en peus un sistema de devolució i depòsit d'envasos com funcionava a l'estat espanyol fa 20 o 25 anys, és una cosa que molts recordem, i com funciona en molts llocs d'Europa. Sabem que serà una cosa que tindrem resistències en aquest sentit de determinats gestors de residus, que és evident que són conscients que anem a retallar alguna part dels seus moviments de material, però considerem que la millor manera de gestionar de colp més del 20% de tots els residus que es generen, més del 20%, resoldre el problema de més del 20%, és anar a aquest sistema que afectaria a tot el que són begudes de refrescos, aigua, cervesa i sucs, només aquestes quatre coses, en tots els seus formats, tant és vidre, com cartró, com tret d'abric, com llanda, com plàstic. De cada 7 milions d'envasos que cada dia generem al País Valencià, 5 milions acaben on no toca i només 2 acaben separats. Els altres 5 milions acaben o en abocadors i per tant soterrats en terra o cremats, bàsicament soterrats en terra, o no soterrats en terra sinó damunt de terra, és a dir, en les cunetes, en les carreteres, en les places, en els carrers i per tant generant tot un problema de brutícia molt gran y també un problema medioambiental important. Adoptan medidas, ustedes hablan de penalizar a los consorcios, penalizar la no autosuficiencia. ¿Cómo van a penalizar a los consorcios? Lo pregunto más que nada porque si al final eso se va a convertir en un aumento de tasas, si al final quienes van a pagar son los ciudadanos. Un tema que podríais profundizar, ¿qué medidas pensáis que podéis adoptar para, digamos, acercarnos a ese 44% en lo que es el rechazo a vertedero? Que la mayoría de las plantas están muy alejadas, entonces, y son distintos operadores, ¿verdad? Por el listado que nos has pasado, el Plan Integral de Residuos de la Comunidad Valenciana que elaboró el anterior Consell, ¿pensáis vosotros reformarlo o vais a continuar con el mismo? ¿En qué medida lo vais a mantener? Los casos de corrupción, donde hay iniciativa privada, suele haber evidentemente más intereses y más facilidad para que se escapen esos intereses hacia bolsillos ajenos, y se explica también determinadas parálisis, usted lo explica muy bien.
si se factura por tonelada y no efectivamente por la recuperación, la gestión pública de lo mismo, la recuperación de los envases, la revalorización de los mismos, pues evidentemente se incentiva poco a hacer una gestión óptima de ello. A mi em permetrà la broma eixa de que diuen que fins i tot els rellotges que estan parats hi ha un moment del dia que donen bé l'hora, no? Pues, diguem que, en fi, amb la planta d'Engimia passaria això, és a dir, se li ha de reconèixer al Partit Popular que la instal·lació de la planta d'Engimia, té poquíssim debat a presentar, és a dir, és un bon exemple i nosaltres l'estem posant com a exemple de bona elecció d'una instal·lació. La cosa no vol dir que se pugui fer altres, però el resultat que dona, les dades que jo tinc, i són les dades oficials, és que dona, i és el rècord absolut a nivell de País Valencià, és un 31% de rebuig abocador. Vostè ho comptava amb altres dades complementàries, però no era un 15, crec que dir, és un 31, que vaja, que és una cosa que s'ha de firmar, que serveix per servir, jo el firmaria per a la resta de consorcis d'una manera absolutament tranquil·la. Però després del funcionament de la planta, tant per les instal·lacions com per les dotacions de personal, com per la pròpia gestió, com per la manca d'inversions en alguns altres casos, dona resultats molt negatius. En alguns casos també això ve afegit pel fet de que, per exemple, la que hem parlat de Villena, quin inconvenient ha tingut afegit? Ha tingut l'inconvenient afegit de que en els últims mesos se li ha aportat més material, llavors això redueix els resultats, i això és un poquet l'explicació i vaig juntant coses. Les plantes donen la capacitat que donen i donen els resultats que donen, i allí on no tenim planta és evident, el cas més evident seria el de la Vega Baja en aquests moments, però en anys anteriors era just al revés, és a dir, eren les comarques d'Alacant les que rebien el FEM de la zona de Castelló, que no tenia instal·lacions i que ara, per sort, té en Algímia, per exemple, com dèiem abans, i per tant, aquest és el motiu del transport, que no és desitjable, però que és absolutament imprescindible per tal de garantir els drets dels ciutadans que se'ls recolli el FEM. I amb un afegit, que és el que nosaltres vaig anunciar la primera vegada i estem fent, que és que aquest transport de FEM, diguem, tinga la base d'anar d'allà on no hi ha instal·lacions al lloc on les instal·lacions donen els millors resultats. Nosaltres hem de ser capaços de posar a tot el món en igualtat de condicions per tal que sigui realment la gestió del dia present el que es puga d'alguna manera penalitzar si es fa mal i no l'herència d'una manca d'infraestructures, d'una manca d'instal·lacions. Per tant, és evident que això ho anem a fer, no es pot, diguem, parar i canviar el model, sinó que tu has d'anar canviant el model mentre el model existent funciona, perquè és evident que els camions de recollida de FEM passen cada dia, i aquesta és la nostra limitació. Per tant, incinerar en cementeres, això va a continuar fent-se mentre no tinguem alternatives, i en la mesura que les anem tinguent s'anirà reduint, i en la mesura que ara podem anar reduint ja ho fem. Nosaltres anem a tindre les converses amb totes les plataformes, amb tots els ajuntaments, amb tots els afectats, així també amb el marc de transparència, i les instal·lacions les anem a posar allà on públicament siga convenient posar-les d'una manera negociada. Genera tots uns altres avantatges, com és una creació de llocs de treball que poden repercutir en les localitats afectades o més de l'entorn, i després també crec que nosaltres hem de posar en marxa, i està previst també, compensacions per tal que aquells que tinguen, diguem, determinades instal·lacions que puguen generar unes determinades molèsties, diguem, puguen veure la seva factura del FEM, per exemple, diguem, reduïda gràcies a aquest tipus de, diguem, de solidaritat social, si se li pot dir així. Però sí que sabem que la pedagogia l'haurem de continuar fent, i jo, amb tota la sinceritat del món, li vaig a dir que una de les coses que m'he trobat, això és un desahogo personal, però no sé si és fan, però jo sí que el vaig a fer, una de les coses que ens hem trobat és que, diguem, has de discutir amb la gent que comparties pancarta coses que et veus obligat a discutir, diguem-ho així.
jo crec que aquesta és la responsabilitat nostra, crec que això no criminalitza el fet d'haver fet oposició en el seu moment i després fer govern, perquè nosaltres hem de ser coherents amb tot aquest tipus de coses. L'objectiu és que una tasca que s'està fent es pugui complementar amb un sistema que en lloc de generar, diguem així, de portar a on toca el 25% dels envasos, porta el 95% dels envasos. Dels 4 envasos que jo he explicat, que són els que es consumeixen bàsicament fora de l'hogar, que són, ho torno a dir, aigua, cervesa, sucs i refrescos, aquestes 4 coses, no altres, aquestes 4 coses, i en tots els formats, que són llanda, tret abric, plàstic i vidre. I això va directe a reciclar perquè la gent té l'incentiu, se li vulgui dir com vulgui, dels 10 cèntims. Això què vol dir? Que al ciutadà no li costa res, com no li costava res al ciutadà que ho feia fa 20 anys a tot l'estat espanyol. La persona, la seva ampolla, igual que la consumeix i la paga 10 cèntims més, en el moment que la torna li tornen els 10 cèntims. Per tant, és cost zero. 15 milions d'euros cada any que soterrem perquè no ho portem directament a reciclar. Per al ciutadà, el fet de que siguem nosaltres els que posem en marxa això, que siguem els primers en fer-ho, igual no som els primers perquè se'ns avancen, però que tinguem la voluntat de ser els primers en fer-ho, que tinguem el convenciment de fer-ho, jo crec que això, diguem, és orgull de ciutadania. És a dir, que front a la gestió negativa del FEM, front a totes les... un poquet això que dèiem abans de en Alacant ho fan mal, en Alacant ho fan mal, és a dir, front a això que serveix per Alacant i per València i per Castelló, front a això hi ha el contrari, que és, i ja està passant en els mitjans, que és València recupera un model de gestió responsable dels envasos i és un plus en positiu i crec que això, diguem, ajuda a la nostra autoestima com a ciutadà, com a país, com li vulgueu dir. Ens pareix que nosaltres que això és convenient que ho fem.